sent d'un sol que mai no es pondrà. Puja i vine, puja i vine, puja i vine a un món nou! Món nou! Benvinguts a la veu dels Nakama, el podcast on la passió per One Piece crema més fort que el foc. Em presento, sóc en Sabo, i mentre el foc de One Piece en català continuï cremant, jo us guiaré en el camí. Una setmana més al nostre podcast a la veu dels Nakama. Esperem que hàgiu tingut molt bona setmana. La veritat que nosaltres venim molt carregats d'info, han sortit moltíssimes coses. Hi ha un capítol brutal del manga, així que bé, anem ja a presentar la nostra tripulació per començar el programa d'avui. Comencem pel Chopper. Què tal, Chopper? Com estàs? Estic molt content tant per la part de podcast, per tot el que tenim avui per comentar, perquè les bombes que han sortit avui, que han Tu, sigut... és que veia parletes, I a lo personal Mare també meva. estic molt content, així que estem bé, bastant bé. Ui, ja xisme. No és xisme, és a nivell de treball. Ah, jo. Bé, molt bé, molt bé. Doncs mira, és que ja que tinc per aquí, què tal? Com estàs? Bones, bé, no sé, jo quan ha sortit la notícia ja està, o sigui, jo estava especulant amb el ChatGPT les pel·lícules que puc... O sigui, totalment, abans de que s'anunciés, li he dit al ChatGPT, escolta, i si fessin això, aquesta pel·lícula amb aquest nom, i abarqués això, i després ho convertissin en això altre, i fa, sí, és possible, no sé què, 10 minuts després, pom, i jo, sóc un geni, fa aquella observació. Sí, no? A més de ser d'Elbaf, Com? que a més de ser d'Elbaf, ja tens un poder. Home, tinc el Gavan allà com per no tindre aquella observació. Ja veus. Només et falta un astral. Ara ja li puc fer competència per la meva Ripley. Exacte. Bé, setmana mogudeta. No. Lo que es... No, bé. Vale. Lo que pot passar d'aquí a un any, o sigui, durant tot aquest any, és impressionant. No estem preparats. No, és que, a més, jo veient, perquè aquests últims dies han anat també sortint notícies d'altres animes i també s'ha anunciat la pel·lícula de Haikyuu, l'anime de Haikyuu, i dic, ostres, doncs l'any que ve pintava ser l'any de Haikyuu. Però és que després de l'anunci que hem tingut aquesta setmana, que pot ser l'any que ve, l'estiu de l'any que ve, què coi serà? L'any que se defineix amb 4 paraules. 30 aniversari One Piece. Literalment, el que es pot venir. No estem preparats. Serà molt heavy, Molt heavy. Jo li diria a la gent que ens està escoltant que ja directament ens deixin coses per si volen veure esdeveniments i coses així, que ens deixin idees, comentaris de què volen, perquè jo crec que amb el que es ve hem de preparar cosa molt heavy, Perquè venim del 20è aniversari del doblatge de One Piece en català i arribarem al 30è aniversari de One Piece. I m'adelanto, la setmana que ve, si tanquem el que estic pensant tancar, el que ja et vaig comentar, que es prepari la gent també, perquè diguem que la frase lo que passa a Las Vegas se queda a Las Vegas sortirà de Las Vegas durant una setmana. Durant una hora i mitja sortirà d'allà. Ja ho entendreu, si sabeu de què parlem, és lògic, a seguir és molt fàcil. Ja està, no puc dir. Sí, tindrem el programa més chismosillo, no? Més Javi Hoyos. El programa més Javi Hoyos de tot el nostre podcast. Quasi importa per... Bueno, qui seria el Javi Hoyos de One Piece? El Tanuki. El Tanuki. No estaria malament portar-lo, Tu. No fotis, de veritat. No. Bueno, preparem calipos per la setmana vinent, sisplau. Vull que tenim calipos. En sèrio, li tiraré al Tanuki. Ara que hi penso. Vale. Bé, doncs segueixo presentant els Nakamas de per aquí. Continuo amb el Franqui. Què tal, Franqui? Com estàs?
Molt bones, Pol. Pues, estic molt rebentat. La calor t'ha matat aquesta setmana, eh? A I això part que de- hi ha hagut pluges. No, i a part d'això, encara ni he dinat. Ostres! Mare meva, Franqui, tu... Però els robots mengeu? Sí, hem de veure cola. Ah, vale. Doncs pren-te una cola ja, perquè si no, aquest Franqui no em passa de la nit, eh? No, ara estic bevent aigua. Bé. Doncs continuo també amb el Marc. Què tal, Marc, com estàs? Doncs bé, bueno, una setmana mogudeta també, vale? Però, bueno, he anat fent sobre la marxa també, vaig escoltar les notícies aquesta bueno, ja la veurem després, vale? Però, bueno, que una setmana bastant mogudeta, tant en el món de One Piece com en el meu dia a dia, també. Mare meva, doncs tothom ha tingut setmanes mogudeta, ningú ha tingut... També. Mare meva, doncs tothom ha tingut setmanes mogudeta, ningú ha tingut setmana tranquil·la. Ah, bueno, en Chopper sí. Què Doncs mare meva, quina setmana. I sí, justament el món al contrari, que és això, normalment és el Chopper el que té la setmana moguda. També ha dit que l'ha tingut mogudeta, que ha tingut coses personals bones. I de feina, bueno, però de cara a les setmanes vinents. Doncs anem a parlar ja de les notícies perquè crec que no ho acabarem mai, o sigui, estem preparats perquè el que explicarem ara serà brutal. Doncs començo amb les notícies. Allà on hi ha moviment, hi ha foc. I ara, entrem a les notícies. Doncs començo amb les notícies, vale? Explicant bé el tema que ja ha sortit la resolució de les enquestes de popularitat. És la segona edició. I la veritat que realment la resolució total a dins de tot el món ha estat una mica variada, però sí que podem dir que hi ha hagut 3 guanyadors clars, que són el Ruffy, el Zoro i el Sanji, que han quedat top 3. Si més no, hi ha una cosa curiosa, és que aquí a Europa heu vist qui ha quedat primer? Sí, la Nami. La Nami. Em sembla molt bo que hagi quedat la Nami, d'aquí a Europa donant la sorpresa. Som més japonesos nosaltres que els propis japonesos. Ja veus. I comentar que Oda ha fet una il·lustració especial pel Luffy per haver estat el guanyador. I també comentar la curiosa situació del Cracker, que és un personatge, ja sabeu, el fill de la Big Mom, que no és gaire popular en si, però es veu que hi ha un home que s'ha gastat una milionada allà al Japó per votar-lo i finalment ha quedat en la posició 21 per davant de personatges com el Jinbe o el Brook. És que és molt fort això, Això és com si el Yeskes es fa multicuentes com el Chokas i comença a votar la Ripley perquè quedi en el top 100. És que és molt heavy, Tu series capaç, de fer-ho. No te'n riguis, tu series capaç. No ho he fet. Bueno, però series molt capaç. No. No, què va. Doncs bé, continuem amb el Franqui. Quines notícies ens portes? Bueno, pues jo tinc 2 notícies i és que el 19 d'agost ja va sortir el comercial de One Piece per Bob Esponja a lo del McDonald's. Sí, no sé si l'heu vist, però és un trailer una mica curiós. Crec que finalment arribarà aquí, a Espanya, com també el Kinder, la col·laboració amb Kinder, que també està disponible. Així que per tots aquests que sou col·leccionistes de One Piece i us agraden les coses rares, tenim davant 2 col·leccions, una de live action, l'altra aquesta més variada de One Piece amb Bob Esponja. Jo menjaré 30 Happy Meals cada vegada només per això, I després aniràs canviant. No. Fins que no aconsegueixi tots, no pararé. Hi ha un que no sé si em sembla d'haver vist un que és del Bob Esponja, però en forma de GR5, que és xulíssim. I després cada personatge està relacionat amb un personatge diferent. O sigui, cada personatge de Bob Esponja és un personatge diferent de One Piece. És molt curiós, està molt guai. Aviam si ho porten d'aquí poc, perquè la veritat que es deixin de patrulles canines i tot això. No, i que no passi com amb el Burger King, que va arribar 4 samarretes i gràcies. Exacte. I a part que van arribar talles molt petites. Va ser horrible. Si per la cara a Burger King, seria bèstia, també. Sí. Bueno, Burger King també va tenir fa poc lo de Naruto, que donaven figuretes de Naruto, i també va ser una brutalitat.
Vamos. Doncs, Franqui, quina és la següent notícia? Pues de One Piece, el remake de Wit Studio s'estrenarà al febrer de 2027 al Netflix, amb 7 episodis llargs, de 40 minuts cada un. Doncs a veure què tal, a veure com arriba. La veritat que és un anime que portem molt de temps esperant. Ens preguntàvem quan s'estrenaria i bé, ara tenim una definició pròpia de com serà l'anime, tenim data, així que només queda esperar-lo Bueno, i a veure què tal. Dic que tot això s'ha dit, tant lo de la Jolín, l'enquesta de popularitat, lo del 19 d'agost, el 19 d'agost de Bob Esponja no, però lo del remake i les notícies que direm ara s'han dit al One Piece Day del 2026. És a dir, que ha sigut el cap de setmana passat i que és on s'han dit totes les bombes, Sí. que no ho han dit. La veritat que molt guai que cada any se vagi celebrant una cosa així, perquè és un joc únic per viure One Piece. Sincerament, està molt xulo. T'imagines que el nostre T'imagines? el convertim en un One Piece Day i donem bombes també? Uah, és que podrien donar un parell de bombes, eh? No podríem donar bombes. No tenim permís, però per informació sí. Tenim informació, però no podem. O sigui, arruïnem la vida a moltes persones. Sí. Imagineu-vos els proves actors de doblatge plorant i els hi trenquen el contracte. Pa. No. Conya. Chopper, tu quina notícia portaves? Doncs porto una notícia relacionada amb el live action i és que tenim 4 noves confirmacions dels actors i tenim, per una part, l'Emilio Sacraya, que farà del Koza, l'Omid Abtahi, que farà del Toto, el Jaime Ward, que farà del Fel, i per últim, a Navel Khan, que farà d'en Chaka. Vale, tenim tot a l'abast aquí, no? Gairebé. També no ho hem mencionat, però en el One Piece Day també han ensenyat que faran una col·lab especial de Nike amb One Piece. Sí. Que... Amb les fruites del diable de l'Ace, del Sabo, del Lau i del Luffy. Que la veritat estava molt guai. I és que no sé si tindran la teva talla. Ja he dit que si em fan una 52 jo me compro les 3. Encara em costi 8 euros cada una. Ostres, que guai. Jo no sé per què, però em dóna les vibes de que aquest One Piece Day la meitat de les notícies han estat relacionades amb el live action. És normal. Sí. És la porta grossa que ha fet One Piece. I per cert, no han tingut carta encara d'Oda, no sé si sortirà, però normalment surt una carta d'Oda. En els pròxims dies, si no surt avui, sortirà demà. Sí. Estarem atents al Madrefoca i llavors ja la portarem traduïda en català, com sempre. Sí, segurament abans que hagi sortit aquest podcast tindreu la carta. O sigui... Bueno, depèn del Marc, però segurament sí. Sí, segurament. Perquè molt que estigui dilluns a les 9 del matí penjat el podcast. Ja. Doncs a veure, quines notícies més del live action hi ha, Llesques? No, de live action no. Bé, relacionat? Sí, no. Primer que tot, dir que, com sempre, al One Piece Day han vingut els cantants de One Piece i que per primer cop a la història hi han hagut els actors de doblatge, els actors de veu del Shamrock i del Shanks a la mateixa sala. Ui. O sigui, és bèstia. I, espera't un segon, que hi ha hagut més notícies. Tu t'imagines en català que hi hagin els Shanks i el Shamrock? És que tècnicament... Bueno, ara ho direm. Clar, seria l'Òscar, no? L'Òscar, hi ha algú que s'assembla a l'Òscar. Igual que hi ha el... Clar, hauríem de trobar un Astiarraga pel Ferrell, però per l'Òscar. Ja podem obrir càsting, eh? Sí, ja, vamos. Xopa, jo crec que ho faries bé tu, eh? Faries bé Shanks. Jo no crec que el Shamrock em pagués. No? Doncs qui t'enganxaria? Home, ara mateix... Clar, perquè el Chopper ja està ocupat, però no sé, per la veu. Però un Rufi? Bé, també dir
que sortiran una nova expansió del One Piece Card Game, és a dir, pels que jugueu TCG, que sapigueu que hi haurà cartes del Loki, la OP serà OP18, la dominació dels déus. Al joc de mòbil Treasure Cruise hi haurà el Loki, amb el Sugo Fest Buah. com un especial. Després, a One Piece Bounty Rush, que aquest sí que hi jugo jo, hi ha la Bonnie Nika, tot i que no estic massa d'acord, però segurament està rotíssima. Trauran un nou joc arcade en forma de Medal Pusher, que no sé exactament què vol dir, crec que serà com un Master Coin, no sé si sabeu quin joc és, el del porquet, Sí. que és de tragaperres, però no sé com és en català, tragaperres. Escura butxaques. Això, serà com una escurabutxaques, però amb monedes fictícies, imagino. Suposo que també podràs comprar monedes. Pot ser. Hi haurà una nova atracció física que es dirà One Piece Pirates Crisis, que els jugadors participaran físicament en una batalla cooperativa contra enemics de la sèrie i començarà a Japó el 9 d'octubre del 26. Uala, no? Que guala. A part de més figures i merchandising que han anunciat noves, el 14è aniversari del Movie Store, una campanya de One Piece amb Namco, productes exclusius a partir del 20 de novembre, i han ensenyat una mica com serà el joc aquell que va anunciar Nintendo de One Piece del Sanji. El Sanji. Sí, doncs han anunciat això. I ara sí, El bombazo. han anunciat dos bombes. Per on començo? Per les bombes o per lo... Bueno, suau. Suau. Les dues coses es podran comandar, o sigui, més poc a poc. Vale. Començo per... M'he allargat una mica per fer hype, perquè les bombes que venen ara són bèstia. Sí, sí. Primer que tot, va sortir l'altre dia el tràiler de One Piece Lego, que estarà en català, ja se sabia, on és el tràiler final, se sap que s'estrenarà el dia 29 de setembre, i nosaltres, com a bons friquis del doblatge, com a bon friqui del doblatge, hem anat identificant algunes veus, com el Luffy, que serà el Quartero, el Jaume Quartero, des d'aquí. Ja porta de temps invitadíssim al podcast, ara encara més, perquè és el Luffy. No vol, sempre estàs molt sol·licitat, Què? Que sempre està molt sol·licitat, no vol venir. Ara encara més, ja veràs. Ja veus. Després, hem identificat a mitges que pot ser... Això és especulació, ¿vale? No tenim confirmacions. Treien Luffy i l'Usopp, que sí que hi ha una pàgina que ho fique. Les altres veus no estan confirmades. ¿Vale? Hem deduït amb el Pol que el Sanji podria ser el Sergio Olmo i jo he deduït que el Chopper, per la veu, em recorda molt al Zeno-sama, que és la Cristina de Legionenki. La Cristina Ramírez. Millor dit, en aquest cas és només Cristina més que de Legionenki. I aquest sí que l'he reconegut claríssimament, l'Arlong és el Di Blasi. Aquest, vamos, si m'he confós amb aquest, hi ha una persona que se li sembla molt a la veu. No sé, realment que la gent ens comenti si reconeix alguna de les veus, perquè clar, els actors de doblatge no poden dir res. No ens poden dir, ei, sí, sóc jo, per contracte. Al ser Netflix han firmat contractes, vamos, que els veten de Netflix i els arruïnen la carrera. Exacte. I, màgicament, al final del Lego, es veu que és una història explicada per l'Usopp al Chopper, no? És tot això, el Lego. Sí. I surten el Jacob i el Chopper de live action parlant en català. Llavors, es podria dir que live action no estarà doblat en català? Home, almenys una suposició, no? Clar, o sigui, al final, que el Lego estigui doblat en català dona peu a que es pugui doblar live action en català, no? Nosaltres no ho sabem. Però pinta bé, no, la cosa? Pinta molt bé, la cosa. I això també es pot relacionar amb el que ha dit l'Àngel abans del 8 Studio. Si s'estrena el 8 Studio al febrer i s'estrena la tercera temporada de live action i està en català, potser dona peu a que amb les noves veus se dobli el nou anime.
Clar, També haurem de veure si en japonès utilitza les veus de Live Action o les veus... originals. Ah, no, clar, és que Live Action no utilitza les veus originals. Sí, són els originals, 100%. Si utilitza les noves o les originals. De fet, bé, el protagonista igualment no canvia, l'únic que, clar, aquí a Catalunya, si es porta en català el remake aquest, segurament el ser de Netflix el dirigeixi el senyor Zani, que... No? No crec. Doncs... Tinc la sensació que no. Doncs seria curiós, perquè igualment que és un producte diferent al que es portaria al que s'està portant a TV3. No, clar, Per clar, tant- però m'estic referint. El John Samaniego serà el Luffy del 8 Studio? Ah, Si el John Samaniego és el Luffy del 8 Studio, podem dir que el Quartero serà el Luffy del 8 Studio. Si el Segurament. Jaime Roca és el Luffy del 8 Studio, el carrellador serà el Luffy del 8 Studio. És així, perquè el carrellador segurament treballa amb Netflix. sí. Llavors, és així. Si el Jaime Roca... Jo crec que Netflix ho té molt clar. Relacionar veus. Originals, noves. Si és original, manté original. Si és nova, manté nova. Mhm. Ja està. El que no faran és una fer-la amb la nova i l'altra fer-la amb la vella. Perquè no els hi quadra. No. La gent dirà, què collons heu fet aquí? Clar. Saps? Vindrà un Josep i te dirà, per què heu fet això? Mhm. Manteniu les veus una o l'altra. Clar. Perquè el Josep perquè és One Piece Espanya i parla en català, i és català també. Mhm. Això es vol fer creure. Passem Vale. a l'altre. Doncs ara sí... L'altre bombazo. A veure... Com començo això? Portem molts anys amb pel·lícules, amb Film Red ja es deia que potser sortiria alguna cosa així, seria Film Rocks, però clar, els Rocks no havia sortit al manga encara, no podien avançar els Rocks. Llavors se va començar a especular aquest nom, tothom ens imaginàvem aquest nom precisament. Era o Rocks o aquest nom. I la reacció dels japonesos a l'anunci ha estat, vamos, aquí hagués sigut 30 vegades més gran, ens haguéssim començat a pujar per les taules, per tot arreu, només fa falta veure com va ser la reacció al capítol de manga al Nakama Fest, per veure que si ens anuncien això aquí ens tornem tots bojos. Totalment. I és que, senyors i senyors, al 2027 tindrem One Piece Film God Valley. Gallina de piel, Han dit estiu del 2027, per tant, estimem que si és com Film Red són 3 mesos, si ens anem a l'últim mes d'estiu, agost, seria novembre del 2027, com a molt tard tenir-la aquí, i, òbviament, esperem, desitgem i anhelem que Selecta Visió faci feina i dobli God Valley en català, perquè pot ser una bomba. O sigui, jo avui, bueno, ho estava comentant amb l'Aleix, no l'Aleix Estadella, un amic, un col·lega meu, que és també de la comunitat del racó del manga, tots els personatges que apareixen, ja no te dic la Big Mom, perquè la Big Mom ja la tenim, però el Kaido, jove, Roger, jove, Garp, jove, És que... Gloriosa, Shaki, jove, Shiki, Capitán John. I podrem veure molts personatges com el Roger i el Garp al seu prime. Roger, Barba Blanca, Gavan, Rayleigh... Gavan, Rayleigh, què més? Saturn. Clar. Personatges Uau. molt que mai s'han doblat. I una altra cosa. Dragon. Kuma, Dragon. És que és molt bèstia. És que... El Shanks bebè. Garling també. El Shanks bebè me la pela. Ja, el Shanks... és que... Però és que ens estan obrint les portes a una pel·lícula de One Piece als cinemes. És que... Sempre es gaudeix, no? Tot i que no sigui canon, hem viscut pel·lícules que dius, ostres, una estampida. Estampida va ser espectacular. Jo me'n recordaré tota la vida Estampida, perquè va ser el dia del meu 19è aniversari. Saló del Manga 2019. 1 de novembre, preestrena en exclusiva a Espanya, no s'estrena de cap més lloc.
se va estrenar en català als cines bueno, al cine d'allà de Montjuïc, d'on havia el Saló del Manga, i va vindre gent va vindre gent de la producció de One Piece Estampida. Jo tinc la seva firma. Una frase que, bueno, va marcar, que és que Oda vindrà a Espanya quan acabi One Piece. I ho van assegurar a ells, que parlen directament amb Oda. Imagineu-vos l'any que ve com pot ser que vinguin gent de Japó a veure l'estrena o preestrena exclusiva de God Valley, on sigui. És que, vamos. L'any que ve, com vingui el manga de Barcelona algú relacionat amb One Piece, tirem-li canya a categories, L'any que ve hauria de vindre algú relacionat amb One Piece. Sí. Mayumi Tanaka. Jo què sé, per exemple. Sí, o el de Frank, que també ha vingut. Sí. És que... perquè som fanboys, tio. És que... Que Mayumi Tanaka i com no me toqui el sorteig, vamos, colo. Demanem entrevista, Vamos, demanem entrevista. Sí. Doncs bé, també hi ha hagut un altre anunci. I també han anunciat el mateix... Una cosa que ara mateix... Clar, és que si descobríssim les sigles, potser sí, potser és un acrònim, potser no, que és One Piece Film BAAT, és a dir, B alta, A, B, 2029. És a dir, pel 30è aniversari de l'anime. No sé, jo això ho he ficat al ChatGPT, per variar, i m'ha donat una que m'ha agradat molt, que és Born as a D, perquè la D, el BAT, està més gran, llavors sembla el cognom. Sí. Nascut com un D, em sembla molt bon nom. Sí. Em sembla increïble. I pot ser un acrònim que encaixi bastant amb les lletres. Que potser després serà una tonteria, com una casa, i ens menjarem amb patates. Però si ens han donat God Valley, també ens poden explicar el que vol dir la D d'una pel·lícula. Clar, jo tinc dues suposicions de què pot ser aquesta pel·lícula. Una és que pot ser God Valley els hi funcioni bé i tirin per pel·lícules canon, vale? No sé si voldran parlar de la història del Rox o d'una cosa que haguem vist llavors en el manga, que sigui una batalla o alguna cosa així, o pot ser una pel·li, com veníem veient amb totes les pel·lis de One Piece, que no sigui canon i sigui una història pròpiament de la pel·li. Vale? Que jo crec que a ells també els molaria una pel·lícula que digui, hòstia, potser estaria bé treure una mica del canon i fer ara una pel·li que sigui una història xula, autoconclusiva i que deixi com pinzellades de la història, com és el que veníem fent. Jo crec que les dues opcions són igual de viables, si més no, jo crec que ens obren més la porta. Que no apareixen tots els dits de la sèrie, no? En plan... Molaria, o fins i tot jo crec que pot estar molt relacionada amb el Segle en Blanc. Però si més no, jo crec que la cosa sembla que tira més a ser una pel·lícula no canon. No sé, Jo dic el que sembla, perquè després de veure gent... Clar, és que hi ha hagut molta polèmica perquè al final una pel·li canon de One Piece fa que la gent que seguim el manga ens avorregi teòricament més anar al cine a veure una pel·li així. Vale? Llavors sí que és veritat que tu aniràs al cine perquè és One Piece, perquè et mola viure l'experiència, però clar, tu això ho has vist. Jo miro l'anime també, jo miro l'anime, sent conscient del que passa i disfruto l'anime perfectament. Doncs moltíssima gent també és així, però hi ha d'altra que no vol anar al cinema a veure una pel·lícula que ja sap què passarà, m'entens? Doncs es quedin amb el manga, que per això està. Clar, per això. Per això penso que després de God Valley potser els hi va sorgir aquesta idea i dir, ostres, doncs molaria tornar a fer una pel·li estil One Piece però fora del cànon, perquè al final 2029 hauran passat 7 anys darrere, seria interessant fer una altra pel·lícula així de guai. Que pot ser que doni voltes a l'entorn del Di o a l'entorn d'un personatge inventat o fins i tot a l'entorn d'en Barba Negra, vés a saber, cosetes així. Franqui, què volies dir, perdona? No, jo, en casos així, per exemple, jo, quan parlant de pel·lícules així del manga que la gent no li agrada veure
pel·lícules, ja sap el que d'esto. Per exemple, jo em sabia ja, jo ja m'he vist, per exemple, tot Guardians de la nit, al manga, i per exemple vaig anar a veure la pel·lícula amb uns germans, amb un germà, i per exemple jo me la vaig passar igual de bé. Inclús Clar, la millor. cosa és que ja hi ha precedents, com precisament Kimetsu no Yaiba, com Guardians de la nit, que sent pel·lícules canòniques han tingut superèxit. Clar, Jo crec que Toei no és tonto i diu, pues, tirem per aquí, que és més fàcil. exacte. Exacte. És que jo crec que és més fàcil. Jo, de vegades, jo dic, per exemple, si un arc, o per exemple, God Valley, que podria durar tranquil·lament 2 hores tranquil·lament, pues, jo crec que 2 hores es podria fer una pel·lícula i no està fent episodis que els hi donava més feina. No sé, ja veurem. La veritat que fins al 2029 tenim temps de sobre perquè ens vagin donant informació amb comptagotes, que sembla que és el que ens aniran donant. Simplement, no, jo espero que per l'any que ve sí que ens digui alguna cosa, o fins i tot en la carta d'Oda. Pot ser que tinguem info. 2027, teaser. Sí. 2028, tràiler. 2029, pel·li. Però si és així, si el trailer se'n dona el 2028, és perquè la pel·li s'estrenaria a inicis del 2029. No. Perquè el trailer amb un any d'antelació tampoc l'acostumen a treure. Doncs, vale. Un teaser, un segon teaser. Teaser al 2027, el One Piece Day 2027, teaser. El de One Piece Day 2028, teaser més llarg, i al febrer o març del 2029, amb alguna cosa que faci especial, tràiler. Planazo, I Planazo, ja tens tot programat per tirar la pel·lícula. Perquè al final aquestes pel·lícules surten a l'estiu perquè és quan tenen els japonesos vacances. No tiraran una pel·lícula Una Golden Week, coses així. Jo crec que per la Golden Week serà potser és quan ens treuen el tràiler, la Golden Week. Clar, pinta així. Pel cumpleaños de Luffy. No estaria pas malament, la veritat que és planazo. Al final, aquest One Piece Day ens han donat molta info, moltes coses, que crec que després de l'any passat, el que va ser el One Piece Day, els fans aquest any ho agraïm. Ho agraïm bastant. I l'any passat no va haver-hi res. Per això. Bueno, una mica de live action, la segona temporada. 4 fotos del Wit Studio, però clar, és que... I la carta d'Oda. Al final, bueno, també han dit que aquests últims retrasos d'Oda, que s'ha pres vacances i tot, està relacionada amb aquests projectes que ha tingut. Perquè al final les pel·lis són només un projecte, però ell té molts més. Potser hi ha coses que s'estrenaran després del 2030 que Oda ja està començant a treballar-hi. Per tant, molt dur, perquè jo crec que queda One Piece per estona, i els fans tenim anys i ens queda molt per gaudir. Moltíssim. Tanquem ja l'apartat notícies? Us sembla bé? No, falta... Què falta? Perdó. Ostres, sí, falta una. Falta una notícia que ens han confirmat que podem dir, i és que bé, us portem els actes de doblatge que portarem al Mangacón de Lleida, que queden menys d'un meset ja, que en 2 setmanes, no? Si no m'equivoco. 3 setmanes. 3 setmanes. En 3 caps de setmana estarem acabant el Mangacón de Lleida. És molt bèstia. Buah. I començarà el curs escolar de nou, vamos! No, me la pede. Segueixo treballant tot l'any. Ara ja me dona igual. Per tota la gent que ens escolti i o bé tingui fills o vagi a classes, això li haurà afectat. Bueno, Ho sé. Por no recuperar 5 del dematí de P1, tio. bé, doncs, aparentment, primer, jo personalment, no eren els actors que més il·lusió em feia portar un altre cop, perquè els hem portat un parell de vegades, però després vaig veure que coincidia amb una cosa que us vam mig avançar la setmana passada, amb un d'ells que activament participatiu. I és que portem el Ramon Hernández i la Eva Lluc, que ens fa molta il·lusió, però
a veure si se m'entén, no és que no em faci il·lusió, és que portar un actor nou em fa més il·lusió que portar un que ja han portat. Val? Portar el Marcos i el Jerry em fa molta il·lusió sempre, però s'han portat 30.000 milions de vegades. No em fa la mateixa il·lusió que portar a una Alice Estadella. Titular. Portar el Marcos de la Calle i el Jerry Núñez no li fa il·lusió al Llescas. Titular. Vale. Doncs el que deia, que la Eva Lluch, com tots sabeu, és la Sonoko i aquell cap de setmana mateix s'estrena la pel·lícula de Detectiu Conan, que també, així li fem una mica de spam, hi ha una preestrena el dia 3 de setembre, s'estrena el dia 11, però la preestrena és el 3 de setembre, organitzada pel Racó del Manga, aneu a les seves xarxes i veureu tota la informació. Jo no hi podré ser perquè són dijous, i me mata un dijous anar a Barcelona. És que, Marc, també ja va, el dia 4, el dia 3. Bueno. Pensa en els altres. Marc, fes-ho a Andorra, que queda més a prop d'en Llescas. És que, mare No, o sigui, jo dic un divendres que la gent el dia següent no treballa. Ja. Sí, Bueno, però és igual. No sé. Podré anar i ja està. Crec que hi va una actriu de doblatge i bé, us animo tots a anar-hi tant a la preestrena com a l'estrena, encara que sigui pagar 2 vegades, perquè al final és una pel·lícula de Conan i s'ha de consumir en català perquè segueix important. Sabem que Conan no falla, això ho sabem tots, però igualment s'ha de seguir consumint perquè segueix important més pel·lícules i perquè diguin en català funciona i que diguin he de portar God Valley. O sigui, ara mateix veure Doraemon, veure Haikyuu, veure Kimetsu, veure Conan no és un objectiu, que és que portin God Valley en català. Totalment. Vale? Li hem de fer números selecta perquè God Valley arribi en català. Ja està. I això sí que és un titular. En Chopper perquè vagi 1000 cops i ja està. Sí, on aniré 1000 cops és a veure la de God Valley, O sigui, la veuré en castellà. No, en castellà no la veuré, perdó. La veuré en japonès subtitulat 30 vegades, en català 40 vegades més. Totes les estrenes que facin els youtubers, vamos, aniré a totes. A no ser que la fiquin en castellà, que llavors diré no. Que la fiquin en idioma de muts, que també hi anirà. Segurament. M'estaré una setmana aprenent l'idioma de muts només per anar-hi. Flipa. Però si estàs subtitulada, tècnicament... Bueno, doncs deixem aquí les notícies, vale? La veritat que molt carregades, però és que el capítol d'aquesta setmana també està una mica carregat, no? Comencem, si voleu, amb la portada de la Shonen Jump. No. Digues? No. Què passa? Em falta una cosa abans. A veure, digues. I el 190? No, però abans vaig a comentar la portada. Vale, ens comentem la portada, sí. Que no sé si la teniu davant, però és interessant perquè surt com no, el Rufi, i és que es vols comentar-la una mica? Bueno, al final crec que és la il·lustració de l'enquesta, no? De l'enquesta de popularitat. Sí, pot ser. A mi hi ha coses que sí que per destacar, que és que porta un sceptre amb la cara del Sunny de bola. A part de la corona típica, que això segurament sortirà a tots els videojocs. Aquest Luffy segurament sortirà a tots els videojocs. I no sé si hi ha massa... Va blanc, que és estrany, perquè no va mai blanc, el Luffy. No es va anar... No, és que mai ha anat blanc, el Luffy. És que el seu color corresponent és el vermell. No, però inclús a Wall Cake anava negre. Sí, és veritat. No anava blanc, i blanc és bastant més elegant que el negre aquell... Sí, per mi, aquí, sense la capa, va més elegant que amb el tratge de Wall Cake. Totalment. Llavors, suposo que li deu haver donat un canvi, els pantalons també són així més beige. No sé si hi ha massa cosa... No sé, a mi aquí a la corona, que hi ha una forma, em recorda molt a la del pacte d'Imo, d'això. O sigui, només li fiques una rodona al mig i és la insígnia. No, home, no.
Sí. No. Jo només dic que em recorda molt, perquè sembla també com una mica el Red Line, potser. No, que va, no. Això és Pizzitis, el que s'ha dit és Pizzitis. Jo només dic que em recorda, i la veritat, poca cosa més a comentar. És el Ruffy sentat en un tron, amb un sceptre a la mà que té això el logo del Sunny, i amb una corona. Poca cosa més, no? Després hi ha el Color Spread, que no sé si l'heu vist, No, però és força guai, la veritat. És estrany. El del pèl vermell és el Zoro. No, el Zoro està al final de tot, veient, amb el cabell verd. Vale, el del Sanji és el del pèl blau. Sí, Vale. El Frankie és a dalt. sí, el Frankie està a l'esquerra. I aquest amb el pèl vermell, qui és? El Ruffy. El Luffy. Ah, clar, no l'havia reconegut. Hòstia. Clar, Clar, clar. sí, no l'havia reconegut. Clar, la il·lustració és els barret de palla com una portada de disc pop dels anys 80-90. Que estan com ficats al... Steelbrook. Sí, estil Brook. I estil amb el cabell afro, amb ulleres aquestes de sol swaggers, i es veu el Brook per un costat cantant, a baix es veu l'Usopp i el Ruffy abraçats també cantant, i al costat tenen un gat, també amb el color vermell al costat de la Nami, que suposo deu semblar, no? Això, la gata lladrona, doncs el gat cantant. Sí, i al costat com una espècie de llop, també Sí. cantant. No té ningú. No sé, aquí. Ah, no, sí que és, sí. El Gavan? El Jinbei em faltava, però ja el veig ja. Vale, doncs és veritat, el Jinbe. Jo pensava que deia si no et recorda algú aquest llop. No, el llop aquest, o sigui, el de la gata lladre és molt clar, perquè a part està taronja, o sigui, que és pel roig i tot, però el llop em despista una mica. És que un personatge així de One Piece que pugui ser com el llop, és que no sé, o així vell, perquè sembla que una mica vell, no sé, amb ulleres. És igual. Sí, doncs a sobre del Ruffy hi ha com 3 pollets, Sí, també cantant, i darrere hi ha com un arc de Sant Martí, que al centre estan el Sanji, la Robin i en Chopper, que té un estil així afro verd amb una pandereta, i darrere hi ha com unes estrelles, i el Zoro bevent, el Jinbe també amb el cabell afro, i a dalt està, com no, el Frankie, que està tocant com una guitarra, no? sí. I la portada hi fica com Soul Never Ages. Una mica pre-time skip, no, el Frankie? Quan tocava la guitarra espanyola allà a Water 7. Sí, una mica aquest estil. I llavors hi ha el Brook, amb gran, que és clarament l'estrella del panel, a la dreta o sigui, tu mires de front a la dreta, amb un micròfon despuntant sobretot ell, perquè és el que és d'aquest estil, no? Diguem. Clar. El senyor Brook. Doncs bé, han repassat la portada, han repassat el Core Spread. Frankie, portes la recapitulació de 1190? Sí. Doncs vinga, tot teu. Ens vam quedar a l'episodi 1190. Ens vam quedar que el Gavan va salvar Luffy de l'atac de Lim. En un moment Lim se despista i el Gavan aprofita a reganyar a Luffy de que estava fent el ridícul i el va llançar com si fos un joguet. Més endavant, Lim treu una espasa, la Honebanmi Toushiro, i els dos comencen un feroç enfrontament. En un moment de la baralla, el Gavan comenta que ell era un subordinat del rei dels pirates, Gold Roger, on li explica a Lim que el Luffy és el que han estat esperant durant molts anys. Anant al final del capítol, el Gavan carrega un atac, el Kamudo, contra Lim, i el Lim també ataca, i se forma un escàndol enorme, on se va veure que el Gavan estava estès en una branca de l'Adam amb el braç esquerre. El camí continua entre flames. Entrem a la review. Doncs que el capítol 1191 es titula El Loki segueix aquí i comença amb el Ruffy encara ferit, preguntant-se com és que encara segueix en vida, suportant encara en la seva forma de GR5 i dirigint-se cap al Gavan,
Està preocupat i li demana perdó, ja que per protegir-lo, el vell ha hagut de sacrificar un braç. Tanmateix, el Gavan li diu que ell ha lluitat per protegir Elbaf, no per protegir-lo a ell. El Rufy aprofita per preguntar-li si sap qui és aquell contra el que estan lluitant. El vell, mentre es tapa la ferida del braç, li respon que ningú sap qui és realment, però que si tingués que descriure-ho, seria com un déu. Seguidament anem a l'inframón, on un xoc de haki està debilitant d'un cop a totes les bèsties. Es tracta d'Imo, qui es troba ferit en el terra i recordant el Gavan. El recorda de God Valley, recorda també la tripulació del rei dels pirates. Llavors mai hagués imaginat que arribarien tan lluny. Aquell mateix dia, conjuntament amb els Rocs, hauria d'haver derrotat a tots ells. Mentrestant, veiem com la silueta d'Imo es torna d'un negre fosc i es transforma d'haver derrotat a tots ells. Mentrestant, veiem com la silueta d'Imo es torna d'un negre fosc i es transforma en un dimoni de forma més accentuada. Després de lliurar una nova onada de haki, salta i abandona l'inframón. Parem aquí per comentar un parell de cosetes. La veritat que saber nova transformació d'Imo, que estarà xulíssima, però a veure, digues? Jo volia comentar és com està fent el Luffy per aguantar tant temps amb el Gersing, que abans no durava gaire i mira, tot ferit i tot. Ja. Bueno, després comentarem una cosa perquè deixa caure una parleta que podem debatre una mica, però sí que és veritat que està aguantant molt i ell mateix diu que està intentant suportar per mantenir la forma del GR5. O sigui, suposo que si cau no podria tornar a transformar-se perquè està molt cansat. Estan les últimes. També veiem el Gavan que s'està tapant el braç, està fent un torniquet d'aquests per deixar de sangrar, cosa que bé, també deixa veure que a One Piece fins i tot hi ha una mica de cura amb aquestes coses, no? A part que crec que comenta el Luffy que si per si se destransforma podria morir, segurament, no entendre. Què passa? A mi el que em va sobtar d'aquesta escena, d'aquest tros, diguem, és com defineix el Gavan a Im. O sigui, sabent qui és Nika, perquè el Gavan sap qui és Nika, li diu que Im és un déu. La definició més correcta és un déu. Llavors, ens està confirmant que té una mitològica d'un déu, perquè clar, si no, hagués dit és un diable. Clar. És el diable. No hagués dit és un déu. Jo crec que Luffy seria com el déu del sol, que és la part d'això, i l'Im podria ser el déu de l'escuritat. No, perquè el rei de l'Inframón serà el Zoro. No, t'estic dient el déu de l'escuritat, no de l'Inframón. No, però llavors el Barba Negra què? Clar, la qüestió està en que Imo pot ser reconegut com un déu, però i si realment és un impostor que es fa passar per un déu? Clar, però el Gavan ho sap. Clar. El Gavan sap. La setmana passada ens deia que és un coneixedor del món. Sí. Llavors, que digui ell és un déu em sobte perquè tothom ens pensaven que era el diable, no que era un déu. I té forma de diable, no té forma de déu. Que després ens diguin que és un déu, que és com un àngel caigut, que s'ha tornat un diable, i ens ho justifiquen així. Bueno, te puc comprar, però no me quadrarà. Ja. Si no, Què passa, Chopper? si no, la contrapart del sol, quina és? La lluna, no? Sí. Si Nika és el déu del sol i estan definint el Lim com un déu de la lluna. Però és que tampoc té tanta simbologia com la lluna, Imo. Però realment el Rufy tampoc la té tant amb el sol. Només quan salta i fa la típica pose ballant i amb el sol. No sé, és una mica curiós. No sé què direu més. També mencionar que el Gavan deixa molt clar que ell està lluitant per Elbaf. O sigui, sí que és veritat que al capítol passat va dir, ostres, que estic portant a sobre els somnis de tota la gent que ha confiat en el nou demà, que al final acaba sent el Rufy. Però ell en aquest episodi deixa clar que ell
vol defensar Elbaf. Vol lluitar per Elbaf, que al final doncs tothom ho entén. És aquí on ha passat els últims anys, que té el seu fill, té la seva parella. Llavors no deixa de ser curiós. Però és que aquest capítol en general porta molt segueix molt aquesta línia de lluitar per Elbaf. I crec que, bueno, després ho parlarem, però crec que tot segueix amb aquesta línia. Algú vol comentar alguna cosa més abans de passar? No. No? Doncs continuem i ara anem a la biblioteca del Mussol, on el Saul li demana al Chopper si pot parlar amb el Biblo, ja que sembla que intenta dir alguna cosa. El Chopper no s'ho pren en sèrio, ja que sempre havia pensat que era un mussol silenciós, però en el moment que el Biblo comença a parlar, el Chopper fa un vot per la sorpresa. Tornem ara al lloc de la batalla, on el Gavan i el Rufí cauen de sobte per l'arribada d'Imo en la seva nova forma. Ara sembla més gros, té 4 banyes i l'aureola que l'acompanyava ara l'envolta per tots els braços i la cintura. També veiem 3 calaveres al pit i al braç esquerre observem l'insígnia del Pacte de Profunditats Marines. Només d'arribar li diu al Gavan que li sorprèn que hagi escapat del seu atac pagant només un braç, però la propera vegada no deixarà res d'ell. El Gavan li diu que al contrari, si el seu atac no li ha fet res, el deixa com un idiota, però lamentablement no li queden mans per aplaudir. Parem aquí per comentar un parell de cosetes. Per on voleu començar? Jo vull saber què és el... Moltes coses. M'agradaria saber què coi li està dient el mussol al Chopper. Sí. Sí. El One Piece és això. Jo crec que el Biblo sap coses. El Biblo sap què és Imo. El Biblo sap coses del segle en blanc i el mussol aquest sap com acabar amb Imo o quina és la seva debilitat, 100%. Pot ser que el Biblio pugui ser ara mateix de les coses més antigues de One Piece, pot ser. Ara mateix. Home, No sé clar. quants anys van... No es va dir, no, l'edat que té. clar, però pensa, sent bibliotecari que té tots els llibres a la seva disposició, clar. És que aquest mussol sap moltes coses i a més estan a Elbaf. És que estan a Elbaf ha de saber moltes coses perquè hi ha molta informació allà i a més pensa que té els llibres de com es deia? D'Ohara, exacte. I a a part més- d'Ohara estudiaven al segle VIII. Clar. Aquí el necessari seria transmetre la informació a la Robin perquè ella pogués saber tot i lligar-ho. Però és que clar, aquí també està el Frankie que ha vist coses i és que literalment ho ha vist la persona menys adequada al mural aquell. Sí. Però bé, si més no, veiem què diu el Biblo, veiem si se sap a l'episodi següent, cosa que em sembla una mica estrany perquè crec que seguirà més enfocats en la baralla, però ja ho comentarem després. Si més no, parlant ara de la baralla, voleu comentar una mica l'escena aquesta d'Imo? Com es veu? Què és el que us agrada, us estranya, us sorprèn de la nova aparença d'Imo? Pues que quasi més aterradora que abans. Sí. Sembla tal qual quan li fan un domi reversi a una altra persona. Sí, sembla més demoníaca, no? No sé, la veritat que abans sí que semblava un dimoni, però era un dimoni una mica esquifit. Sí. Era més un paputxo que sol dir, i ara sí que es nota més el seu poder. Sí, i la veritat que a mi em sobta una mica que surtin com les 3 calaveres al pit, perquè recordeu quin és l'altre pirata que té una bandera amb les 3 calaveres? Sabeu qui és, no? Mare meva. Com repeteix? Quin pirata té a la seva bandera 3 calaveres? El Barba Negra. Clar. I per què justament Imo té 3 calaveres al pit? No, però això ja vam ja comentar com va aparèixer ell. Mhm. No,
no crec que tingui res a veure. No sé. A mi la veritat que no sé, em confon una mica. M'he fixat en la marca que té el lim... Bueno, m'he fixat que també té el lim té la marca Del pacte. del pacte. Però és la seva marca. Clar. No, home, però me refereixo que és curiós. Jo pensava que al ser el portador original, en teoria, tindria que no tindre la marca. Saps? Que la marca la sortinessin els altres, a través del seu poder. No sé. Podria També- ser... Podria ser que... Ara seria molt fumada, això. Però molt fumada. T'imagines que l'Ime realment el seu poder li va donar un altre? Per això té una marca. Podria ser. Bueno. Sí, També em recorda molt els Lunarian, no? Aquesta nova forma. Sí, pot ser. El cabell sembla una mica foc i amb les ales i tot. Ara és quan és Lunarian, t'imagines? Sí, clar, també mencionar, ostres, de quin color serà Imo? Perquè depèn del color que sigui, potser vens oro i se'l destrossa, Potser, clar. Qui sap, Qui sap. Després, més coses a mencionar. L'acudit del Gavant. Crec que és la millor frase del capítol, Dir que no li queden mans per aplaudir. Crec que és la millor frase, Jo crec que m'ha fet molta gràcia, No us va fer gràcia? Home, una mica sí, la veritat. És que, no sé si ho diu en sèrio, però és que és flipant, És la millor frase de l'episodi. Lo de aplaudir-te a les dues manos, no? Sí. Em recorda molt amb aquella escena d'una pel·lícula que no me recordo de quina és, que tenen una baralla dos, un que va amb patins de rodes, sentat en una cadira, saps que és minusvàlid i va amb cadira de rodes i surt un tio que li fa... El mayordomo de la casa li falta... La mà la té... No la pot moure, hi ha una mà que la té estrofiada. I tenen una baralla així de... li diuen de tot, coses ofensives als altres, i un li diu t'aplaudo dos manos. Gràcies, Franqui, per la teva fumada de l'episodi. Molt bé. No sé de què em parle. Jo tampoc. Franqui, la veritat, ves a un psicòleg que potser t'ajudarà en aquest procés. Alguna cosa a comentar abans de continuar? Voleu comentar alguna cosa? Comentem al final bé. Vale. Doncs continuem, i és que seguidament el Gavan es dirigeix al Ruffy per dir-li que agafi la seva tripulació i abandoni Elbaf, ja que està pràcticament mort i no serveix de res. El Ruffy li respon que mai faria això i que ell tampoc està en posició de barallar. Mentre discuteixen, Imu torna a treure la seva espasa i es disposa a atacar-los, però en el moment just arriba el Hairuin, qui amb una estomacada envia a volar a Imu. El déu li envia uns omens de tornada que el Hairuin suporta protegint-se amb un escut i li respon que no es deixarà tornar a colpejar per això. Mentrestant aprofita per saludar sorpresa al Gavan i el vell li diu que tregui el Ruffy d'aquí ara mateix, tot i que el Ruffy torna a dir que ell no s'anirà. A més, afegeix que està regenerant les seves ferides al moment, ja que té menjar guardat que aprofita per curar-se davant l'escepticisme del Gavan. De sobte, veiem com cauen 3 homes nous, però el Hairuin els cobreix amb la seva esquena. Davant la tornada d'Imo, el Hairuin aprofita per dir que Elbaf mai es sotmetrà i que un guerrer sempre està preparat per morir en la baralla. I tot i que ell mori, el Loki encara està aquí. De nou, veiem com el Loki arriba escopetejat i es col·loca al costat del seu germà, mentre el Ruffy s'aixeca curat. Davant la sorpresa del Gavan, veiem com el Ruffy, el Hairuin i el Loki preparen un atac conjunt i colpegen directament a Imo amb el seu atac que fa una referència a una crida de la nació dels 3 generals, i comença així el contraatac, però arribem al final i ens diuen que la setmana que ve no hi haurà capítol del manga. Així que, bé, ens deixen un moment una mica impactant, no? Què voleu comentar d'aquí? Bé, jo vull comentar que durant aquests dies s'ha vist gent criticant que el Hairuin pugui tanquejar l'hòstia de Lim i que contra el Magwise a Dressrosa no pogués. Recordem, us ficaré la comparació per a aquesta gent
perquè la majoria són fans de Bola de Drac, per variar. El Goku amb 40 tones no es podia moure, i és canònic del manga. Vale? Li costava molt moure's. 40 tones. El Mag Wise li cau damunt del Harjudin amb 3.000 tones. Vale? 3 milions de quilos. Ho he dit bé, 3 milions de quilos? Quan, O 3 milions. una tona són 1.000 quilos. 3 milions, ja ho he dit. Doncs, és a dir, que el Harjudin no és fluix. No és fluix. El que passa és que Dressrosa està nerfejat perquè havia de guanyar el Luffy. Com m'ha passat en tota la sèrie. Que al principi el Crocodile està nerfejat perquè havia de guanyar el Luffy. S'ha de dir El que... Luffy segurament està nerfejat perquè el Luffy havia de fotre un hòstia i l'havia de tombar a terra. Però està ferit, està... moltes coses. És a dir, no ens prenguem les escales de poder. Ja sabem que Oda no li agrada les escales de poder i fot com li surt d'allà baix. Harjudin és un dels protagonistes del buff. Encara que no ho sembli, és un dels protagonistes. Juntament amb Loki. Ell és el que hauria de ser el futur rei, o un dels futurs reis. Un dels futurs reis amb el Loki. El Loki i el Harjudin, encara que ens sembli que no i que molta gent s'ho vulgui negar, seran els reis. Com van ser el Broggy, com van ser el que es va menjar el Big Mom i l'altre. I el de l'espada. Vale? El Jarul. El Jarul i el Jarl. No, el Jarul i Jorul. Sí. Això. Clar, a mi em fa gràcia aquest panell final que ells fan els cops perquè realment és com tu dius, ells dos seran els futurs reis del buff i d'altra banda el Ruffy serà el rei dels pirates. Correcte. I s'ha de dir, parlant de Dressrosa, és un dels arcs més... com es diu? Per exemple, que hi havia molts personatges nerfejats i tal. Sí, bueno, i sobre d'ells sobresurt un tal rei Usopp, bueno, Déu Usopp, que, o sigui, el Déu Usopp està per sobre de Harjudin, tothom ho sap. Quan passi algú al buff, m'ho dius. És que no fa falta, ja fan per ell, saps? Ja té sequassos que lluiten per ell. Bé, en tot cas, què més voleu comentar d'aquest final? Bueno, jo volia agregar de la fura. Ok. I a part, jo també he vist molta gent, he vist, per exemple, gent dient que no li ha agradat gaire que el Luffy se recuperés tan ràpid i que... A veure, què més? Jo això volia comentar, lo del Ruffy, de com es cura, perquè hi ha una cosa que em va dir el GR5 que em sembla molt clara, i és que el Ruffy no es cura gràcies al menjar, vale? Al final ell té la Toon Force aquesta, que és com els de dibuixos, i ell, jo crec que té la capacitat de curar-se, vale? Però el que ell es pensa que cura és el menjar, així que ell pensa que el menjar es cura. O sigui, bàsicament, ell es cura per defecte, però utilitza el menjar com a excusa perquè ell pensa que... És com que ell pensava que ell tenia la Gomu Gomu no Mi. Vale? Ell es pensa perquè té el cos de goma, que té la Gomu Gomu no Mi, em sembla perfecte. Però al final s'ha vist que ell té aquesta zona mitològica que li fa ser un déu. I llavors, clar, és això, que al final el Ruffy pensa que el menjar el cura, però en veritat s'està curant indirectament, i jo crec que ja fa 2-3 capítols que Oda ens deixa caure això, perquè ja fa 2-3 capítols que el Ruffy està dient que se vol curar, i utilitza el menjar com a excusa, perquè ja hem vist que se cura ipso facto. No, sí, i tota la vida s'ha dit que el Luffy menjant o bevent, per exemple, llet a Thriller Bar, que va beure llet i es va curar. No, Thriller Bar, perdó, no, pel calci. Clar, sí. La llet és un meme. O sigui, la llet és conya. Això sí que és més xascarrillo, que no sé com se diu en català, que no pas recuperació instantània. Lo del menjar sí és recuperació instantània. Sí, perquè el Luffy sempre que ha menjat,
Puma, s'ha recuperat. I llavors això, jo vaig veure el GR5 que ho deia a xarxes i jo crec que també ho penso com ell, i ho pensava abans de llegir el capítol quan vaig llegir els spoilers, que realment és això, que el Ruffy utilitza d'excusa el menjar per curar-se ell mateix. És que he sigut tan conscient, sinó que, per exemple, quan la Bonnie li deia que ell era el Nika, i deia, qui és el Nika? Doncs que, com que és conscient, però al mateix cop no és conscient del seu poder ni de les seves habilitats. Clar. Després, alguna cosa més a comentar aquí? Bé, veiem que Imo no sé com acabarà, al final es protegeix mig bé, però clar, veient el poder que tenia el Gavan, creieu que aquest cop del Hyruddin, el Loki i el Ruffy conjuntament podran derrotar Imo? L'Oda ens sortirà amb qualsevol cosa segurament. Faran el No, cop i passarà qualsevol cosa. Clar, és que d'aquí depèn que estiguem a punt d'acabar Elbaf o no. Jo crec que al final la carta que pugui treure Oda d'això del One Piece Day ens podrà donar molt la direcció de si estem acabant Elbaf ja o encara queda una mica. Perquè penseu que podem acabar l'any amb un final d'arc, bàsicament. Estem ja de la recta final d'Elbaf. Llavors, què passa? Que la qüestió està en com s'agafi Imo aquest cop, perquè jo penso que encara queda baralla per endavant, perquè Oda al final la derrota que pugui fer, la seva manera de derrotar gent és derrotant per conviccions, per voluntats, no tant per força. Llavors pot ser que encara falti una mica per veure una mica de diàleg. A mi m'agradaria que hi hagués més i crec que la Gonko també pot jugar un paper important en aquest final de lluita. I també mencionar que aquest final de combat em sembla molt relacionat amb el que deia el Gavan, de que ell vol protegir Elbaf. Jo crec que aquests tres que han donat el cop final segueixen amb la idea del Gavan, de que els tres volen protegir Elbaf. I ho dic de forma sincera, al final el Ruffy té una voluntat clara, però els tres que han donat el cop de puny ho fan per defensar i per allunyar aquest ésser, aquesta deïtat d'aquí. M'ha fet gràcia la reacció del Gavan, la veritat. Sí, és que el Gavan, aquestes últimes 2 pàgines, té una reacció entre que el Ruffy s'ha regenerat, entre que apareix el Loki i està el Hyruddin que no sap ni com ha sobreviscut als Omens, i el cop que foten els tres és que el Gavan està com per dir, ostres, tios, què foteu, pireu-vos ja, i els tios venen allà i li claven el cop de puny brutal. Perquè el Loki en teoria també se té que haver recuperat, perquè també té una zona mítica Clar. i legendària. Bueno, el Loki ha estat una estona, pobre. No, sí, al pobre l'han apunyalat, l'han atravessat, l'han de fotre tot. Li han fet de tot, pobre. Però ara que s'estan els dos junts enfrontant-se, perquè saps, s'han enfrontat a l'Im individualment, el Loki ja sabem com va acabar, el Luffy també sabem com va acabar, van acabar els dos ben tronxats, i ara que estan els dos junts, més el Hyruddin i el Gavan, suposo que... Ja suposàvem que al final de la baralla ajuntaria els dos germans, que haurien d'estar el Hyruddin i el Loki junts. Ara bé, que el Ruffy estigui per allà tampoc és sorpresa, perquè segurament... No, me refereixo que el tema de que per separat els han trinxat, doncs, junts, pot ser que puguin fer més. Segur, 100%, segur que faran més. Vamos, jo espero que almenys puguin mantenir el ritme contra Imo. Si més no, si no es comencen a barallar el Hyruddin i el Loki, ara que ja s'han reconciliat. I també em fa gràcia molt també que si et fixes el Hyruddin li arriba a la cintura al Loki. Sí. I ja n'hi et dic el Ruffy. O sigui, són... Vamos, les 3 passes... Com vas pujar una escala, fas pum, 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 i ja et tens els 3. Dit això, alguna cosa més a comentar d'aquí? O passem a les seccions finals? Passem a les seccions finals. Passem? Tu volies fonar algú? No, ja està fonat. Vale, doncs anem a la secció de triar títol. Jo tinc un pensat.
que em sembla estar guai, que és 3 reis contra un déu. A veure, digueu els vostres. Me fa molta gràcia lo de t'aplaudo de 2 manos. Sí, t'aplaudiria, però només tinc una mà. Sí, t'aplaudiria, però sol tinc una mà. Els reis que protegiran Elbaf. Vale, Real, els reis que protegiran Elbaf. super. Jo avui no, estic una mica espeso i no se m'ha il·luminat un títol, Doncs què fem? Votacions? Sí, no? Què voteu? Jo voto el Pol. Àngel? Jo voto el Llesques. Ja Llesques? I... O sigui, que jo decideixo tot. Sí. Vaja, clar, Marc, tu no votes. Bueno, Et quedes sense votar. jo puc dir el que No, més m'ha agradat. A veure, digues. El que més m'ha agradat ha sigut el 3 rei contra un déu, el Jean Paul. O sigui que si jo voto el Llesques ara mateix hi ha empat. Sí. I què fem? Que l'Àngel... No, molt fàcil. No. Llançar una moneda, cara o creu. No, és que clar, si el Chopper, clar, és que el Chopper no ha dit títol. Doncs Clar. el Marc són parells, si el Marc vota. Són parells. A veure, fem que el Marc pensi un número de l'1 al 5 i qui l'adivini guanyi. Us sembla bé? Ok. A veure, Marc, qui comença? Comença tu, Llesques. El 3. No, El 5. tampoc. El 2. Correcte. Vale, doncs ja està, guanyes. Els reis que protegiran Elbaf. I, atenció, perquè... Hi ha empat, no? Sí? Sí, sí. Buah. T'imagines que hi hagi empat? Seria bèstia, Chopper, Àngel, aneu preparant els calés que ens haurem d'invitar els dos. Fers. Bueno, ja ho pensem. Ara mateix en Chopper ens acaba d'ensenyar un dit molt maco que té al mig de la mà. No estava mirant. Ja, bueno, tampoc t'ho perds res. Jo crec que ja està aquí perquè no tenim comentaris a comentar tampoc. La veritat que Vale, la setmana que ve crec que la caixeta, si tot va bé, la penjarem aviat. Sí. Després, crec que el blog i el reel tal del Nakama Fresca que ha tingut bastanta acollida, jo crec que està guai comentar-ho. La veritat que ens agradaria també que ens deixéssiu més comentaris, si heu arribat fins aquí. Ens agradaria molt que ens deixéssiu comentaris per llegir, per comentar coses del capítol, coses de... Seguidors de 750. 5 Sí. seguidors. Digue-li a la teva germana, a la teva mare, a la teva àvia que apreti un botonet. El teu gat, el teu gos, qualsevol. Les multicontes del Xocas. Ja, fins i tot a la vostra ex, no sé, Chopper, ja saps. Bueno, i Llesques també. No, coses random, vale? Qualsevol cosa d'aquesta, la veritat que us agraïm molt i anirem ensenyant, comentant els comentaris que ens deixeu, vale? I ja està, per la meva part no hi ha res més a comentar. Alguna cosa per vosaltres? La veritat és que no tinc res molt a pensar. No. Esteu molt baixos, això no pot ser. El següent capítol espero que estigueu més animats, El segon capítol pot ser històric. Jo crec que el Chopper i l'Àngel no parlaran del que parlarem nosaltres dos. I si portem a Javi d'allò, vamos. Javi Hoyos. Doncs res més, Nakamas, ens veiem la setmana que ve amb un episodi especial, que no hi haurà capítol del manga. Des de la veu dels Nakama, agrair al Jerry Brown, guanyador de la Gala Pirata 2023 com a millor artista musical, per ser la nostra banda sonora. Mentre el foc segueixi viu, ens retrobarem. Pas a pas tots junts canviarem el món mentre anem obrint camí.